Avui a la Màgia del Sol ens trobem a Innovi, on presentem la nova tecnologia WiseBar per desinfecció de botes pel sistema ultraviolat. També volia dir benvenuti a casa nostra, que avui tenim dues persones italianes que ens venen a veure, per tant, benvenuti. Ell ho deia molt bé, aquesta jornada a més ens agrada molt perquè a més de ser un tema superimportant i que no se'n parla gaire, hi ha una representació de dues empreses que tenen solucions innovadores pel sector, perquè això és cadena de valor, ens agrada molt que passi això, i a més un celler que ens explicarà, que ja ho ha fet servir, com ha sigut la seva experiència, què li sembla, què no li sembla, quina necessitat té, i per tant, elles podran tornar a escoltar aquest retorn de dir, ostres, doncs mira, això no ens ho havia dit aquell dia, però potser ho diuen avui. I llavors, com sempre diem, intentar que pugueu fer preguntes, hi haurà espais en cada una de les ponències perquè podeu preguntar, i aquí teniu una màquina aquí, una altra aquí, perquè les podeu veure. També cap al final, això sí que més o menys acabem a la 1, però és una hora que no és estricta, ningú ens farà fora. Per tant, us podeu quedar tranquil·lament si teniu temps, fer les preguntes, perquè veieu que hi ha molta gent de cada una de les dues empreses, per tant, fantàstic per resoldre qualsevol dubte a nivell logístic, a nivell tècnic, a nivell comercial. D'acord? Així que les dues màquines estan aquí. Jo deia la importància perquè des del meu punt de vista va sonant molt aquesta cantarella dels anàlisis de punts crítics, el tema de certificacions que cada vegada t'obliguen més a tenir controlada la higiene del teu celler, i ja no diem la ISO 9001, que és la típica, però més cap enllà ja hi ha moltes altres normatives i certificacions que ho busquen. Per tant, a poc és probable que en alguns mercats, en alguns canals concrets, vagin demanant algun tipus de maquinària o algun tipus de control que precisament gràcies a això es pot aconseguir. Per tant, intentem avançar-nos a que arribi aquesta legislació per entendre com funciona tot aquest sistema de la higiene, quina importància té i quines solucions. Aquest era l'objectiu de la jornada d'avui. Com deia, contenta perquè no havíeu de perdre tot el dematí. Avui és molt centrat en la temàtica. I res més, jo donaria ja la paraula a l'Eugènia, al José Luis i al Daniel, que venen de l'empresa Evila, us parlaran d'aquest equip. I quan vulgueu, podeu començar. Molt bé, moltes gràcies. Sí. Doncs bon dia a tothom, molt pressionats per això de l'enquesta, per ser els primers. Benvenuti signori, noi parliamo l'italiano, se ci fosse qualche domanda liberamente la possono fare in italiano. Nosaltres ens dediquem des de fa dècades a aplicar l'espectre natural del sol a la indústria. La central la tenim a Sant Fruitós de Bages i també estem presents a Barcelona, a Madrid i des del 2018 a Mèxic, a la zona de Puebla. Cada dia tenim consultes i rebem productes físics de mostres per assajar de gairebé tot el món. Llavors, al nostre laboratori de la central de Sant Fruitós de Bages seleccionem quina és la tecnologia que serà més escaient per portar a terme cada projecte. A hores d'ara ja tenim enregistrades 7 patents. En funció del que se'ns presenta, podem fer servir la tecnologia infrarroja que apliquem des del visible fins a uns 3,5 micròmetres aproximadament, que industrialment és el que aprofitem de l'espectre infraroig, sempre amb la voluntat d'aconseguir la màxima eficiència als processos amb el mínim de cost energètic. Recentment, l'Organització de Nacions Unides ens ha certificat com a proveïdor sostenible, perquè realment acomplim els 17 objectius de desenvolupament sostenible que van des de l'ètica en els negocis, passant per erradicar la corrupció i garantir sobretot el compromís amb el medi ambient. De fet, en qualsevol de les nostres tecnologies aconseguim el que destaquem, que és zero scrap, baixes emissions de CO2, un tema molt important ara mateix, un 40% d'estalvi energètic i un 55% d'increment de la productivitat. Nosaltres, aquí veieu alguns exemples de projectes que ja hem dut a terme en el sector, com poden ser l'extracció d'humitat en taps de suro,
l'assecament de productes tèrmics en decoració de càpsules de diferents materials o fins i tot el termoconformat de segons quins plàstics. Aleshores, clar, nosaltres veníem del sector aeronàutic i automoció, ben diferent, però en els darrers anys, de fet, hem fet vincles molt estrets amb l'agricultura i més concretament amb la vinicultura i la viticultura, que ja també hem après que hi ha diferències en això. Aleshores, realment creiem que està funcionant molt bé el vincle tradició i tecnologia. I de fet també creiem que hi ha moltíssimes oportunitats de millora. També apliquem la tecnologia ultraviolada. Aquí teniu l'espectre de la banda ultraviolada, llavors seleccionem la que més convingui, pot ser la A, la B o la C. Aquí tenim alguns exemples, per exemple, de curat, quan el producte químic està formulat per rebre ultraviolat, pot ser decoració de càpsules, també de morrions. També estem fent servir ara, que això és bastant nou, el curat amb LED per temes d'encara més eficiència energètica i millora de processos. I aleshores la banda C, que és la banda germicida que avui ens ocupa, la utilitzem tant per desinfecció d'aire, d'aigua i superfícies. Els equips, cal destacar que estan absolutament desenvolupats a Catalunya. Agafem tots els proveïdors locals que podem. Evidentment sempre s'ha de portar algun material de fora, però intentem fer la majoria de les coses aquí. Aleshores, fins i tot el robot aquest de desinfecció que veieu a la imatge, que ha estat treballant en un edifici oficial de la Generalitat, està també íntegrament fet a Catalunya. I molt bé, això és una breu introducció del que fem. I ara donem la paraula a en Daniel Martínez, enginyer de l'empresa Aromatics, amb qui hem desenvolupat conjuntament l'equip que avui us presentem, WiseBar. Quan vulguis. Gràcies, Eugènia. Bon dia i gràcies per vindre aquí a aquesta ponència. Soc responsable del departament tècnic de l'empresa Aromatics, soc el Daniel, i pels qui no coneixeu, Aromatics és una empresa situada a Òdena, al costat d'Igualada. Ens dediquem a disseny i desenvolupament de maquinària industrial i dins del sector vitivinícola tenim una àmplia gamma del que són netejadors de botes, de barriques, amb algunes tecnologies que tenim patentades fins i tot. També fem equips destinats per àrees de producció com són sistemes d'arrimat, desarrimat, paletització, manipuladors o pinces per tot el tema de manipulació d'ampolles. A banda, també disposem o estem treballant en tecnologies de visió artificial amb intel·ligència artificial per al control de qualitat d'ampolles d'expedició, així com tot el que és el software que controla les dades extretes. El nostre departament d'enginyeria també desenvolupa software per a automatització i control de processos. En col·laboració amb Mevila hem tingut l'oportunitat de desenvolupar l'aparell mecànicament i tècnicament WiseBar, que compta, al final hem intentat fer un equip que sigui bastant simplificat, bàsicament està format per una estructura, una caixa electrònica i una vaina suport que és on tenim la làmpara que s'encarregarà de fer tot el que és la desinfecció de la barrica. I ara passo la paraula al meu company, el José Luis, que ens explicarà ben bé en profunditat. Molt bé, gràcies. Ara parlarem una mica del camí que hem fet fins a arribar al producte, al WiseBar, dintre d'això. A un moment donat, com deia l'Eugènia, nosaltres ens dedicam a l'energia infraroja, a la part de desinfecció, treballàvem molt en hospitals, en centres mèdics, amb alimentació, per producte, per desinfecció i tractament des del peix fins a les pomes, per dir alguna cosa. I a partir d'aquí vam veure una necessitat al món del celler, al món de la producció del vi, i el primer pas que vam fer és fer un estudi de mercat, és a dir, a l'usuari final, és a dir, no al celler, sinó a l'usuari, al vostre client al final, de veure què és el que valoraven.
Aquest estudi es va fer als Estats Units, a Austràlia i a Espanya, però que pràcticament coincideixen amb molts dels punts entre tots ells. Llavors, un primer punt que també la franja d'edat mou algunes dades, però globalment un dels punts més importants era la sostenibilitat. És a dir, el client està preocupat pel medi ambient, vol que la producció puguin demostrar que sigui el més sostenible possible i respectuosa amb el medi ambient. És a dir, reducció de químics, tractament de residus, tractament de l'aigua, i a partir d'aquí va ser el punt clau, és a dir, sostenibilitat, no productes químics. Una segona conclusió va ser la preferència de vins naturals. Això bàsicament, sobretot, als Estats Units i Austràlia eren els més forts, Espanya no estava encara en aquesta línia, però sí que els anglosaxons buscaven ingredients naturals sense químics i cercaven l'etiqueta eco, és a dir, el que és el concepte ecològic ho tenien molt clar. Llavors, un altre dels punts era la tecnologia, és a dir, ser capaços d'aplicar tecnologia dintre del sector. És a dir, la part tradició està molt bé, però unida a, diguéssim, unes normatives i aconseguir dades tecnològiques, és a dir, per què les coses succeeixen dintre del procés de l'elaboració del vi. Llavors vam analitzar una part dels patrons de consum d'aquests usuaris i això és una dada més pel productor de vi que per nosaltres, que és que estan disposats a pagar més per vins de major qualitat. Juntament, aquesta diferència la valoren si és un procés orgànic i si reduïm els químics. I llavors un altre tema que va sortir, que ja ho coneixeu, que són les noves normatives que s'estan aplicant i que s'aplicaran al mig plaç a Europa, que Austràlia i Estats Units va per endavant, Califòrnia va molt per endavant, doncs de requisits del procés de fabricació del vi i del tractament de totes les parts implicades. Doncs des de, com deia l'Eugènia, el que fa el suro fins a arribar al producte final, l'etiquetatge, l'ampolla i tot el procés. I aquest va ser el passo 1, és a dir, veure què hi havia, quina necessitat o quines tendències tenien els usuaris. Llavors, el pas 2, que aquí, com tot aquest procés, vam treballar juntament amb Aromàtics i la Universitat Rovira i Virgili, amb la seva facultat d'Enologia, vam veure quines pràctiques estaven fent servir a nivell general a la desinfecció de les barriques. Llavors, bàsicament, les principals seria el fer servir el vapor, és una de les tecnologies, utilitzar el sofre en diferents formes, l'ozó, uns altres productes químics i una tecnologia relativament nova que era el microones, que estava començant a sortir. Llavors, totes aquestes tecnologies tenen diverses coses en comú, que és un consum elevat d'aigua i d'electricitat, és a dir, diguéssim que van en contra dels punts anteriors. Algunes d'elles utilitza producte químic o deriva amb una substància que pot ser que té efectes químics o físics respecte a la seva utilització. Totes elles tenen un risc laboral, és a dir, hi ha una consciència també de, com deia l'Eugènia, de proveïdor sostenible dintre de l'ONU. Un dels punts és la seguretat de les persones i la seguretat dels treballadors. Aquestes tecnologies tenen un risc amb la seva aplicació i els costos són bastant elevats, unes menys que altres, és a dir, microones és un cost molt elevat, però totes tenen un cost que al final es repercuteix en la compta de resultats del celler. I llavors, a partir d'aquí, que era la segona pota que vam estructurar, vam fer el disseny
de la carta als Reis. És a dir, què és el que la nostra tecnologia ultraviolada volem que aporti a les solucions a les bodegues. Llavors, com bons catalans, vam posar primer l'estalvi econòmic. És a dir, cuenta de resultats, que es noti. A partir d'aquí, el segon punt, és a dir, agafant els inputs de les diferents fonts, que no tingués químics o reduir al màxim els químics, que aportés un estalvi d'aigua, que estigués integrat, com bé deien abans, amb el sistema APPCC, això que a vegades queda una mica amagat, que els punts crítics estiguessin clars i, a més, fos reproduïble i poguessin tenir informació de què estem fent en cada part d'aquest procés, que fos un procés biològic, és a dir, anem a fora dels químics i fem un procés biològic, estem treballant en un procés físic, com el sol, com us dèiem abans, amb el que és totalment biològic, reduir els sulfits al màxim possible, fer de cadena de transmissió perquè el celler pugui tenir l'etiquetatge eco. Això ja ho hem fet amb altres sectors, com deia l'alimentació, el farmacèutic, on el client, quan pot justificar dintre del seu procés de normalització i de més que no utilitza químics en el seu procés, pot posar l'etiqueta eco. Això en mercats com l'americà és una cosa molt important per entrar sobretot al tema d'aduanes i de sensació amb l'usuari final. I unir la tecnologia al mateix temps, que vol dir fer que, després us ho ensenyaran, connectat amb un smartphone, amb una app, centralitzada la informació. Aquesta va ser la carta als Reis, que després vam anar al següent pas. El següent pas, que ja va ser treballar en producte, és un pas que juntament amb la universitat ha durat uns 2 anys, de prova-error i d'anar provant. Vam fer una primera fase que va ser la búsqueda de què hi havia al mercat, és a dir, quins estudis s'havien fet bàsicament, i els 2 més rellevants eren un estudi d'Itàlia, de la Universitat de Milà, i un altre dels Estats Units, on havien fet proves de desinfecció en barriques amb tecnologia ultraviolada. Malauradament, els seus resultats poc optimistes. És a dir, van obtenir uns resultats regulint. I vam dir, anem a treballar, vam començar a fer proves, és a dir, el procés es va fer a les bodegues de la facultat amb barriques de roure de diferents anyades i de diferents orígens. Roure francès, americà, és a dir, amb diferents procedències. I llavors el que es va fer aquí és dir, la primera fase és inocular un nivell de contaminació microbiana molt més alta de la que mai tindria qualsevol celler, és a dir, sempre anem a màxims i a partir d'aquí anem baixant. Vam començar a desenvolupar diferents solucions, diferents emissors UV, des dels típics T bàsics fins que vam fer al voltant d'unes 45 proves i desenvolupaments previs, fins que vam arribar a l'emissió d'alta intensitat que vam aconseguir, que és el que ens va donar aquests resultats, que és un resultat repetitiu i és reproducible a qualsevol circumstància. És a dir, bàsicament els resultats van ser una desinfecció amb fongs i llevats superior a 2,5 logs, bàsicament això vol dir 99,5 alguna cosa, i amb bacteris superior a 5 logs. 5 logs és moltíssim, al món de la desinfecció estem parlant de 99,999. Llavors, a partir d'aquí vam patentar el producte i la universitat va presentar tota la recerca al món científic, la va fer pública, i llavors hi ha una cosa que al món universitari i científic que és la validació por pares. És a dir, vol dir que 2 entitats que tu no saps qui són validen el que tu estàs dient i corroboren això.
Un cop aconseguit això, que ho van fer, doncs em sembla que va ser, l'únic que sabem és una del nord d'Europa i l'altra dels Estats Units, a partir et donen el número DOI. El número DOI, que és aquest que teniu aquí, podeu accedir-hi i teniu tota la informació de tot el procés des de l'inici, proves i resultats finals. I de tot aquest informe em quedo amb l'última frase, que és del grup de biotecnologia de la Universitat Rovira i Virgili, encapçalada per el doctor Nicolás Rosés, que molts segur que el coneixeu. Volia venir avui, però li coincidia amb un altre acte. I la conclusió, que ens agrada molt, és que és un tractament de desinfecció efectiu amb uns temps molt curts, que aporta uns beneficis en reducció de despesa d'energia, despesa d'aigua residual i disminució dels riscos per a les persones que hi treballen. És a dir, amb això, diguéssim que tanquem tot el que vam analitzar amb el punt 1 de què és el que necessitava el mercat i què és el que volen els usuaris. I ara anem a la part pràctica. A nivell de software, s'ha volgut fer una aplicació que sigui senzilla i amable, sense grans configuracions, per simplificar a l'usuari el seu funcionament. En funció de la versió de software que pugui acompanyar l'equip, pot tindre més opcions o menys opcions. I el software pot estar preparat per instal·lar-lo tant en un dispositiu mòbil, tipus un telèfon, com en una tablet, que també la podem subministrar nosaltres directament. Llavors, bàsicament són 3 pantalles. En aquesta pantalla de la dreta seria la de configuració, on configurarem el temps que establirem per al cicle de desinfecció i on controlarem també el temps, el cicle de vida útil de la làmpara. Un cop configurat aquestes dades, el funcionament bàsic seria l'opció manual, bé sigui amb accionament directe a l'equip o a través de l'apartat bàsic de l'aplicació. Només hem d'introduir un identificador de la barrica i en el cas que volguéssim modificar el temps establert pel cicle, que no fos l'estàndard que ja hem preconfigurat, i donar-li a l'inici. Bàsicament es va fer un registre de totes les desinfeccions que anem fent a les diferents barriques i al final podem exportar aquestes dades amb un arxiu que és compatible amb Excel perquè el puguem treballar. Llavors, en versions de software més completes podem ja disposar d'un sistema que seria en aquesta opció d'aquí per identificació de la barrica d'una forma més automàtica i podem controlar el que és la traçabilitat. Podem controlar les barriques mitjançant tecnologia codi QR, còdic de barres, un número serigrafiat, una etiqueta identificativa, de tal manera que nosaltres llegirem a la barrica, la identificarem mitjançant l'aplicatiu, tindrem la traçabilitat d'aquesta barrica durant tot el seu cicle de vida. Ella mateixa ja tindrà el seu identificador i podrem llavors exportar diferents formats. Seria l'opció bàsica que hem comentat, un arxiu compatible amb Excel, però també podem treballar en comunicació amb la base de dades de control intern de la pròpia empresa o fins i tot nosaltres desenvolupar un software que faci una traçabilitat global dels diferents processos que implica tot el que és tant les botes com la desinfecció com el control del resto de producció. Molt bé, bàsicament aquí una petita nota de la repercussió de la presentació dels resultats científics i del DOI que dèiem abans, des d'Alemanya, Estats Units, Sud-amèrica, Innovi, lògicament, molt agraïts, i diaris locals. És a dir, la nota del DOI en aquest moment, la dada d'aquest matí, és que al voltant de 980
investigadors i científics havien baixat tota la informació i estaven posant com referència dintre dels seus estudis de diferents coses el nostre desenvolupament. Amb la qual cosa estem molt contents de tenir la tecnologia i la difusió que està tenint al mercat internacional. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a tots i totes per haver vingut, a l'Innovi per haver organitzat l'acte, també gràcies de part del doctor Roser i la Mari Carmen Portilla, que han estat actors també del projecte, i si teniu alguna pregunta, doncs aquí estem. Sí, tenim 10 minutets que podem aprofitar si voleu. Jo sí que tinc. El cicle de la neteja, perquè aquí dir la barrica és un vista roja, neta, per dir-ho així, quant de temps dura? És a dir, el cicle de desinfecció, que és el que ens tocaria, tenim un estàndard establert de 10 minuts. El que sí que fem és, en funció, perquè 10 minuts és el que dèiem abans quan estem en un nivell de contaminació molt alt. Els resultats ens han donat que en 5 minuts o 10 aconseguim el mateix. L'estàndard que ja tenim preestablert són 10 minuts. ¿A qué frecuencia trabaja la luz ultravioleta? Edició 254. ¿200? 5 o 4. No exacto, perquè hi ha una amalgama. Tienen unas variaciones entre las frecuencias. Sí. ¿Y evitáis la producción de ozono? Non c'è l'ozono. No, nessuno. Perché l'ozono è uno dei punti che abbiamo detto che non vogliamo farlo, allora è senza ozono. Grazie. La tecnologia afecta la vida útil de la barrica? Aquesta és una molt bona pregunta. A nivell empíric, millorem la vida útil de la barrica. El que passa és que no ha passat prou temps per la comprovació exacta d'això. Per què diem que augmenta la vida útil? Al ser una reacció física, no té dilatació la fusta. L'ozó és molt corrosiu, o el vapor és molt corrosiu. Llavors, la vida útil de la barrica es redueix. En aquest cas, la vida útil, la resposta és sí, allarguem la vida útil de la barrica. També hi ha tecnologies quan elevem molt la temperatura que realment degradem. El que és la fusta com a material té una resistència determinada a valors de temperatura, si són molt continuats, amb el vapor i tot això, sí que realment llavors es va degradant. Amb l'ultravioleta, en principi, no. Respecte als formats i recipients de criança, només heu fet la 225 o la 300, heu provat altres formats des de poders explicar una mica si realment, perquè ara la tendència és anar a utilitzar menys barriques petites i anar a utilitzar barriques més grans i després si s'ha provat amb altres tipus. Sí, el que s'ha fet amb això és, com deies, les proves s'han fet en 225 i el que s'ha fet és extrapolar els resultats, però el producte estàndard és 225-300 i a partir d'aquí el que sí que ja està fet és el desenvolupament per fer-ho en màquina automàtica en el cas que el tinguis, una adaptació, un retrofit sobre la màquina que tinguis i el desenvolupament per les barriques grosses, que hi ha una tendència amb alguns dels productors a tenir la més grossa. Al final és un tema d'equivalències i de proves. Correcte. De fet, aquí estem presentant un equip, un aparell que és transportable, és manual, però això mateix, aquest mecanisme, la idea és també poder aplicar-lo en línies de rentat de barriques o en línies d'un cop més automatitzades. També serien dipòsits de fusta. El tema de dipòsit de fusta es té de veure. És a dir, la tecnologia de la desinfecció en general no és chocolate para todos. És a dir,
225, 300, si anem a la més grossa, doncs ho tenim de fer. Si anem a treballar sobre un dipòsit de fusta, tenim de fer un estudi previ. És a dir, la resposta és sí, perquè ho estem fent amb dipòsits de fabricants de colònia, per exemple, però es té d'estudiar cada cas en concret. Perquè sí que les dosis de radiació realment tenim la capacitat d'adaptar-les. Exacte. No és escalable, no és linealment extrapolable en funció dels volums, però sí que és estudiable. Però clar, ja seria una altra línia de recerca. Exacte. Que comentàvem abans que estem en un moment que hi ha moltíssim per fer. És veritat, perquè vas mirant cas per cas i dius, caram, és que això és una línia de recerca dedicada, vull dir, no acabaries mai. Clar, per exemple, ara estem en una línia que ja està funcionant de fa temps, hi ha una normativa nova per la legionel·la, és a dir, pels casos que hi ha hagut amb l'aigua, i llavors què passa? És a dir, per un sistema estàndard, doncs sí que hi ha un equip desenvolupat, quan anem a una torre de refrigeració d'un edifici o d'un hospital, l'estàndard ja no vale. És a dir, la tecnologia és la mateixa, els principis científics són els mateixos, però el desenvolupament té de ser a mida, perquè varia els caudals, el nivell de contaminació, 1000 coses. Inclús els requisits del client. Si aquest dipòsit de fusta té aigua, serà X, si té vi, serà una altra cosa, i el nivell de contaminació que pugui tenir per l'origen del producte, el temps que estigui, si està en un entorn amb l'aire contaminat, no portes obertes, és a dir, es té de fer més a mida, però la tecnologia és la mateixa. És que també hem vist ara, posats en això, que era molt important el poder desinfectar l'aigua pròpiament que s'utilitzava en els processos. Aleshores, hauria de ser com un pack complet també per assegurar el 100%. Clar, ara hi ha una normativa que no sé si ja l'ha tret a Europa, sobretot per l'aigua residual futura, és a dir, la que tornes al rec, on sigui, bàsicament està lligada amb la legionel·la i amb altres coses, i hi ha un tema molt important que és l'aigua que fas servir amb el teu procés. És a dir, tenim els equips per tractament de l'aigua perquè quan entri al procés ja sigui una aigua sense càrrega microbiana, perquè si no estem fent el cercle contaminant nosaltres mateixos, que és una cosa que es tenia una mica a part i ara està prenent certa rellevància. Fa la vida útil de la làmpada? La vida útil, sí, és a dir, la vida útil és llarga, és a dir, estem parlant de 8.000 hores. El que passa és que com a protocol, és a dir, perquè és un tema de desinfecció, és a dir, és com els protocols que existen en normativa, és canvi anual. És a dir, el sistema t'avisa, El sistema et diu, escolta, et queden tantes hores i et va avisar. La làmpara per si mateixa és una mica enganyosa perquè amb hores de vida són milers i realment tu l'encens, li dones corrent i fa llum, dius funciona, però no, perquè aquí ens centrem a la banda C, la banda germicida, llavors correm el risc que estigui desestabilitzada. Llavors t'estaria fent la làmpara un altre procés, posar-te moreno, per exemple. I dius, funciona? No, per protocol, ara de fet no és cap d'alta baix, saps, el canvi i tot, vull dir, és millor anualment. I el canvi el fa el client o el feu vosaltres? És opcional. Qualsevol de les dues opcions, és a dir, hi ha el manual de canvi, que si tens algú de manteniment t'ho fa en un moment i si no, doncs enviem un tècnic i t'ho fa, però és molt simple. Està pensat molt per plug and play, saps? És a dir, perquè no hi hagi problemes. Hem tingut en compte molts aspectes, fins i tot la lleugeresa de l'equip. Jo mateixa el vaig agafar perquè dic és que això no ha d'estar exclòs a una persona que no tingui tanta força física. Llavors amb això hi hem treballat molt també perquè sigui totalment movible. Això és la versió manual, llavors com ell deia hi ha la versió automàtica i de més. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres. A vosaltres. Merci.